Bueno, está un partit ese cap història. Porto dos mesos amb bastantes baixes. Situació complicada, però bueno, encara estem ahí lluitant. Res a dir, la Pobla és d'una altra galàxia amb el respecte del Torreforta. I bueno, a continuar treballant la setmana que ve. És que el partit d'avui amb el resultat ho diu tot. Molt content dels meus jugadors que han intentat donar la cara amb tot el que han pogut. Una volta porto amb ells i s'ha fet 13 punts, però clar, al no fer la feina de la primera volta, perquè clar, costa arrencar, però de moment el grup és bastant orgullós d'ells, és que no puc dir res més. I bueno, queden, no sé, els partits que quedan, queda un mes de competició i ho donarem tot, sobretot a casa, perquè a fora baixem bastant. Bueno, antes de nada quería felicitar a los chavales por cómo están compitiendo todo este tiempo. No es fácil hacer lo que están haciendo y contar que hace dos años estábamos en cuarta catalana. Felicitarlos porque, repito, no es fácil, y sobre todo porque nosotros somos simples transmisores de una manera de trabajar, de una manera de hacer, y ellos son los que lo llevan a cabo. Nosotros, yo cuando llegué aquí hace dos años, comentamos que bueno, la propuesta era competir, disfrutar, y el competir y disfrutar va todo cogido de la mano. Ya hemos conseguido asegurarnos la promoción, pero no, estos chicos tienen hambre y hay que pelear el campeonato. Ahora mismo estamos en disposición de pelear el campeonato, no podemos renunciar a nada.